Per exemple, els Mossos van tenir que perseguir, o es van dedicar a perseguir els bancs per veure qui intentar aconseguir que alguns en denunciessin, no? Per poder tenir un cas. O sigui, actuant segons en lleis d'ofici, no? Doncs anaven trucant i insistint a cadascun dels bancs i no van tenir molt d'èxit perquè la majoria no van voler denunciar, però sí que vam aconseguir que alguns ho fessin. I després l'altra cosa que vam fer per muntar el cas va ser quan em vaig presentar el 17 de març, 17 de març a Barcelona de manera pública, doncs vam fer alguna tan difícil com després de que jo donés la cara, fes una roda de premsa i tal, intentar-li fer creure al jutge que m'havien capturat, que m'havien trobat per Barcelona, anant per Barcelona i m'havien capturat i que per tant doncs això podia justificar un risc de fuga, no? Que és el que aquesta justificació que em va portar aquests 2 mesos a la presó, no? En contra de tota evidència, no? De tot el que havia manifestat públicament, de tot el fet que ja tenia una agenda de mitjans i d'actes publicada, tot això a la policia i al jutge li va ser igual amb un atestat i amb un acte d'ingrés a presó totalment superficial d'un parell de pàgines, justificar que hi havia un risc que m'emportés els diners i que com que era un delicte molt greu, doncs podia marxar, podia escapar-me i evitar l'acció de la justícia, no? I després tenim una altra relació, que és que un cop prenen un camí, un cop diuen que tal cosa és de tal manera, no poden tirar-se enrere, és a dir, no es poden equivocar i per tant han de seguir tot el procés des del principi fins al final. En el meu cas només vaig estar 2 mesos a la presó, la Núria el doble, això ja no li treu ningú, no? Per més que tots pensem que serà absolta la setmana que ve. A mi vaig tenir la sort que per mi teníem l'audiència provincial i que sense desmereixer el que havia dit el jutge van dir que amb la fiança n'hi havia prou, però curiosament, per exemple, algun dels motius era totalment contrari, no? És a dir, un argument per estar a la presó és que no tenia arrelament social i llavors l'audiència li va donar la volta i va dir que un argument per tenir mesures preventives és que tenia masses connexions i masses contactes que això em podia permetre estar a la clandestinitat si volia. I canviant-se totalment mantenien els arguments sense cap mena de vergonya, no? I en el cas de la Núria sembla, pel que han comentat els companys, està prou clar que no té cap ni peus, que es parla d'una col·laboració terrorista i no hi ha grup terrorista, o sigui, més clar que això és difícil trobar una raó. Hi ha una manipulació molt evident, que és el mateix estil de manipulació que podem trobar en els mitjans de comunicació quan munten entrevistes, però a nivell d'atestat dels Mossos d'Esquadra. I el que ens hem de preguntar és com és aquest poder que des dels diferents estaments, des dels Mossos, a l'Audiència Nacional, en aquest cas, al fiscal, són capaços de mantenir una argumentació, tot i que, per exemple, la base dels primers indicis que hi havia en relació al cas del company que l'havien detingut a Itàlia, doncs, com s'ha dit, queda absolt i en lloc de dir, s'ha acabat, absolem també la Núria que no tirem endarrere aquest judici, doncs són capaços de mantenir i deixar-nos tenir-nos que desplaçar a Madrid el dilluns que ve i estar allà al judici a veure què passarà, si s'arribarà a un acord, si l'absoldran o tal, no? Tota aquesta tensió que ens obliguen a tenir perquè ells no volen baixar del burro i volen mantenir un muntatge policial que no s'aguanta per enlloc. I un altre element comú que ens diferencia els que estem lluitant pel canvi social dels que estan a dalt del poder és com se'ns tracta quan algú diu que hi ha uns mínims indicis de delicte, no? O sigui, ara tenim exemples molt clars, com és el cas del president del govern valencià, que pot seguir, o sigui, mentre ell pot seguir tenint aquest càrrec de tanta responsabilitat quan ja està imputat i té indicis que el jutge considera prou clars per tirar endavant el procés, ell continua governant el País Valencià i la Núria i jo hem tingut que passar mesos en presó preventiva amb uns altres indicis, no? És a dir, la desproporció
és molt evident. Però clar, estem en un país, en un estat que cada vegada ens demostra de manera més clara doncs la xapussa que és, no? Podem tenir les últimes eleccions europees amb el que ha passat amb els vots d'Esquerra Internacionalista, que no saben comptar, tindrien que tornar a fer classes de matemàtiques a l'escola, com hem hagut de fer molts de nosaltres, i bueno, és veure que realment les vies democràtiques no funcionen i veiem cada vegada de manera més clara com és la seva democràcia. Ho hem vist en aquestes eleccions, ho hem vist com s'ha estat tenint de repressió, ho veiem com la corrupció arriba a molts àmbits, i ho veiem també amb les vies que des del poder se'ns diu que hem d'utilitzar els moviments socials, no? I ho tenim en el cas de Som el que sembrem, amb el cas de les 106.000 signatures que van fer que la demanda dels transgènics quedés. Se suposava que això servia perquè en parlessin almenys al Parlament, ja no perquè ho votessin, però al final no serveix ni per això. Serveix només perquè 3 partits es puguin ficar d'acord i evitar que en el Parlament es parli dels transgènics. Ja no votar-ne en contra, que això ja més o menys es podia esperar, sinó un pas previ, que és evitar fins i tot que se'n parli, no?